Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Jo sóc Naina Frank I jo en Raúl Peinado. i som investigadors predoctorals. Els dos venim de la Facultat d'Educació, Psicologia i Treball Social, però jo faig el doctorat en el programa d'Educació, Societat i Qualitat de Vida. I jo en el de Tecnologia Educativa. Però per què estem aquí avui? Avui estem aquí per presentar el que seria aquest podcast, Citats, que és el podcast dels doctorants. Aquest podcast surt una mica a partir d'una sèrie de necessitats, Sí. no? Que varen potser detectar un dia fent un cafè. Sí, no. Potser no, sí que tal qual. Tal qual. La cosa és que, clar, un dia parlant, xerrant així fent un cafè, vam dir, ostres, tota aquesta conversa que acabem de tenir aquí, Que era una conversa sobre també, anar de congrés per primera vegada. doncs clar, vam dir, és que això, arribem a tenir a gent que està aquí a la mateixa etapa que nosaltres, per dir d'alguna manera, i potser que hagués estat útil. Aleshores, per què no fer un podcast per parlar sobre la vida predoc, per tot això que ens va passar mentre fem el doctorat? És a dir, per generar comunitat. Bona. Què més? Després també seria molt interessant que la recerca que fem nosaltres d'alguna manera no està molt representada, no hi ha molta difusió, no arriba d'alguna manera. Sí que anem a congressos, sí que fem... No, allà es queda. Aleshores la idea també és el fet de crear un espai on doctorants i doctorandes puguin venir aquí i explicar què estan fent amb la seva recerca. És a dir, crear comunitat i que se mos doni visibilitat i obrir un espai per possibles sinergies o el que surti. Clar, tu imagina't, jo aquí, Raúl Peinado, explico sí perquè la meva tesi, i algú de, jo què sé, de Girona diu, mira que xiquet, està fent una cosa que té relació amb el que estem treballant aquí. Per què no fem sinergia? Clar, si no sabem, si no parlem del que està fent la gent, poca sinergia podrem fer, no? I per últim, fer una mica una cosa més divulgativa per fer arribar el que seria la ciència cap a la societat, que és al final per qui investigam. Bona. Però també hi ha un objectiu important que no surt tant d'aquestes necessitats, que és el tema lingüístic. Tema lingüístic. Dins de la investigació, sincerament, hi ha l'anglès, que està allà dalt, castellà, que també hi ha molta cosa feta, però després el català és una llengua que dins, la pobra ja de normal se m'aixaca bastant, és així, a sobre, dins del món de la investigació, no té representació. No. Aleshores, fer una miqueta vinga, va, i crear aquest espai de divulgació científica en català. Donar representació, no, al català i a dues varietats dialectals No, clar, això ja... un pelet minoritzades. Sí, per què no dir-ho? Diguem-ho. Jo sóc de Lleida. I jo de Mallorca, com molts haureu notat. Així que sí, que és català i a més un català poc escoltat moltes vegades, o poc sentit. I estupendo. Però tots aquests objectius que dèiem, no, Raül, de generar comunitat, donar visibilitat i possibilitat de crear sinergies, no? Fer una divulgació més dirigida cap a la societat. Sí. Tot això, en quin format ho volem fer? Un format a poder ser una miqueta Ho intentarem. fresquet, una cosa fresqueta. El fet és que vingui aquí un predoc, Convidar-vos a vosaltres a venir. sí, qui sigui, i que ens expliqui una miqueta què està fent amb la seva tesi, poder parlar una miqueta del viatge que estem fent mentre estem fent el doctorat i I contestar unes quantes preguntes. I després... Fem-ho ja. Fem-ho? Fem la prova, el tastet. Fem-ho. Val, tenim aquí un pot, el pot de citats. Plomàs. És precari, com d'altres. Són factors, vull dir, al final no d'això. I la cosa és que aquí hem preparat unes preguntetes que... Comences tu. Vinga. Vull deixar-te sola. No te'n crec. Diu, si el teu doctorat fos una sèrie, quina seria? Aquesta pot ser la pregunta més difícil que m'han fet en tota la meva vida. Sí?
i me sembla complicadíssim això, perquè jo sempre dic que el meu doctorat és com... És un lloc superagradable, no? Però amb intriga, que te genera com aquesta incomoditat de no saber exactament com acabarà. Perquè, a veure, sabem com començam, però no com acabam. Llavors, per mi és una mica com The Good Place, amb aquest toc també d'humor, de pensar que estàs fent una cosa i després realment n'estàs fent una altra, però no des d'un punt de vista de mentida, He de dir que jo vaig veure 2 capítols i ho vaig deixar. Pronòstic. Bueno. Esperem que no. Però vull dir que no des del punt com de fals, de The Good Place, que hi ha una sèrie crítica, sinó com estic a un lloc guai, però que no acabo d'entendre molt bé com funciona aquest món, ho vaig descobrint a poc i ja t'he dit, i al final de la tesi és completament inesperat. Bueno, algo així, m'he enrotllat un munt, però... No, però està superbé. Bueno, no sé, i tu? Quina sèrie seria? Vols que te doni a llegir la pregunta? No. Jo em quedo amb el títol, que seria Doctor Who. Saps que crec que no l'he vist en aquesta sèrie? Jo sí, quan era petit. Però vaig veure, o sigui, és molt llarga. No, ho he de mirar. Tu mires The Good Place i jo No. miro Doctor... No? No. Vale. No. Vale, ara tu. O sigui, és que la vaig deixar al segon capítol i si la vaig deixar al segon capítol... Ah, és no per te va algo. agradar? És que ni la recordo. O sigui, És bona? sortia una cançó d'Ariana Grande al primer capítol? Saps que no me'n record. Ah, jo me'n recordo d'això almenys. Quin tòpic de la recerca et fot mandra? Ai, no la tirem aquí dins. Pues jo li torno No. a ficar. Sí, pues. És Vale. aquesta? Sí, és aquesta. Bona pescadora. Uh... Tira, fora, això ja. Bueno, has de respondre tu primer, no? Clar, aquella era la meva pregunta i aquesta és la teva. És la pregunta. Qui em Quin- fot mandra? Me fot mandra... O sigui, trobo que l'acadèmia, com a tal, pot ser un lloc així més amigable, més... És que és molt seriós tot plegat. A mi me trobo una mica fora de lloc a vegades, que tot és com molt rígid, molt seriós, molt... me fot mandra, això. A mi jo diria que el que me fa més mandra de tot és... Ets tu. No, home, no, I me mates. anava a dir tot el que estem a networking. Això de xerrar amb gent perquè sí, sense res en comú i haver-te de presentar, això no ho entenc. I me fa mandra, no m'agrada. Però és maco. O sigui, a mi també... Depèn de qui. Sí. O sigui, vull dir, si és una persona en qui realment jo dic que tinc molt d'interès i tal, però xerrar amb gent que... És que, sorry, sé que quedaré com una mica antisocial, però me sap greu. Jo també ho soc, Me sap greu. però no... És això. Ja, depèn del dia. A vegades també queda una mica forçat el fet d'haver de... Jo què sé, hi ha un congrés. Ja et toca ja. Potser no tens el dia i t'has de relacionar durant tot el dia amb un munt de gent. I hi ha vegades que dius, ai, és que no em surt. També, als congressos, quan vas allà, aquella gent ja es coneix moltíssim. Clar, això Tu arribes allà de bolet també, com a predo, que dius, hola. Ja. Això ho poden deixar per un dia parlar de congressos, I primer congrés i totes aquestes coses. Ja em callo. Doncs... No, però dic que és un tema, no? Tot el tema aquest de... Sí, Bueno, és un de tema. fet... És un tema. Sí. Congressos és un tema. Aleshores, hem acabat la secció de les preguntes. Ara el fet seria, bueno, qui ve a citats... Regala ciència! Sí que ens agradaria, perquè ens fa il·lusió. O sigui, estem fent això per amor a l'art. Almenys un d'esto, no? Per aquí, pel podcast. L'Aina i jo ens hem portat alguna cosa Però les persones que vinguin de convidades també hauran de portar alguna cosa. relacionat amb la seva recerca, amb el doctorat en general. Jo sóc una mica cutre i no ho he embolicat. Jo tampoc. Som igual de cutres. Som precaris, Però diríem precaris. Però també, jo estava pensant que per gent que vengui doncs, també acceptam que estigui embolicat en paper reciclat, en paper de diari, dins una bossa. Vull dir, tot creativitat màxima. Sí. Aleshores,
Jo he de dir que com que no he explicat encara de què va la meva tesi ni res, no? De moment... Això ja ho explicarem en un altre episodi. Ja en un Avui altre una mica, moment. Què és això de citats? Clar, de moment el meu regal no té res a veure amb la recerca que jo faig, eh? No, el meu tampoc. El Vull meu dir també que és una cosa de... és més general. Farmaciola. T'estic fent spoiler. De tot doctorant. Necessari. Està bé. T'ho presento ja. Vinga, va. Wait a minute. Els doctorants tenim una cosa que és... jo hi ha dies que me'n vaig a dormir, potser li passa a tothom, no? Però jo ho he vist des del meu ofici com a tal, no? Te'n vas a dormir i dius, uai, hauria de fer no sé què, Sí, i l'altre, i no sé què, i ara m'han dit, he fet tutoria amb els directors, Sí, m'han dit soc. que faci no sé què, buah, és que ho podria fer, és que vaig tard, és que... Oi, ho he d'omplir burocràcia. Ganes de plorar? No, burocràcia. Ganes de plorar. Sí. Aleshores, jo aquest any he descobert una cosa que, No te crec. per tu, farmaciola de tot... Buah, no te crec. Favorece la tranquilidad en periodos de estrés pasajero. Sí. Tu Vale. prens 30 minutets abans d'anar a dormir, Superútil. està superbé, ho dic super seriosament, o sigui... Està superbé. Molt bé. I vos, no deixem tampoc aquí que no ens estan promocionant. Vale. M'ha sorprès. Aquest regal m'ha sorprès perquè ara te presentaré el que he portat jo per citats, vale? Però abans te vull llegir una cosa, sí? Que és... Bueno, he fet un petit discurs, Socors. vale? molt breu, no? Per presentar aquest regal com amb una mica a mode d'endivinalla. Em Vale? vols deixar malament? No. Jo és que tu m'has fet una endevinalla i jo t'he fet spoiler a sobre. Vale, és molt fàcil, eh? Vale. Diu, bé, ara toca regalar ciència i clar, com a doctoranda no podia venir amb un gràfic o amb un article i he portat una cosa que és molt present a la vida investigadora. Sí? I te començo a explicar una mica com és això. A nivell bioquímic, bloqueja l'adenosina, t'activa i et fa pensar que avui sí que escriuràs. A nivell físic, és qüestió de pressió, temperatura i temps, com una reunió de seguiment. I a nivell social, i aquí ve lo bo, és un ritual, és una pràctica cultural, un marc simbòlic de resistència predoctoral i és la pausa que fem abans de fer veure que estem treballant. És la manera de dir que estic al límit, però amb una mica d'estil. I tot i que la ciència experimental ens explica el que fa aquest regal al cervell, les ciències socials sabem que és el que fa el grup, uneix, sosté i dona sentit als silencis incòmodes del despatx. Què és? Jo no tinc un Nespresso, eh? És cafè, Sí? però necessites un Nespresso. I a més és sostenible. Tampoc tinc una cafetera normal. Comercio justo. Te compres una italiana. Poden comprar una italiana, lo que passa que no sé... Mira, de València. Ja mos les arreglarem. Però tu ets conscient de que A mi són em fan pols por. oposats? A mi em fa por perquè això explota. O sigui, no explota el cafè, explota la cafetera. Farem Jo te l'intent. n'ensenyaré. Farem l'intent. Necessites saber fer cafè. Necessito, sí. Que per cert no m'agrada el cafè, faig cafès funcionals. Però jo això ho sabia, Ja ho havíem parlat. Horrible, horrible. Per això he pensat que era un bon regal, perquè el necessites. Sí. Bé, Me pixo. Aleshores, cosetes, si t'has anirà d'això, de venir aquí, fer xarxa, fer recerca, no, aquí no farem recerca, divulgar la nostra recerca... que també forma part de fer recerca, la divulgació, Vull dir que és una cosa És que t'ho compro totalment. No, ho dic en sèrio, és superimportant, perquè si no, i més encara el que dèiem, si està en anglès, doncs moltes vegades el públic allà on vols arribar no s'ho mirarà mai, Totalment cert. no? Per tant, també forma part de fer recerca. Good job. En anglès. I bé, això, convidats, convidades que passeu per aquí en un futur, presentar la tesi, parlar una miqueta, respondre unes preguntes... Sobre vida per edoc Xorra. i portar-nos un regal. Per favor. Perquè aquí ve citats
Regala La ciència. ciència. I ja està. Està maca la iniciativa, no? Ai, per favor. Tu comentes tu mateix, no? Sí. M'encanta la meva iniciativa. Sí, Sí soy. és xulíssim. Pues això, us convidem a que vingueu aquí i ens expliqueu el que esteu fent. Nosaltres també explicarem, perdona, agressions En algun moment explicarem també sobre què fem que estem recerca. fent, no? També és important. Sí, i a cada capítol ens agradaria, a part de fer aquesta part de ciència, també poder comentar temes, pues, el que dèiem, no? Més centrals, com anar de congrés, anar d'estades, etc. I anar fluint. I anar fluint. Comencem una mica precaris? No. Està pensadet, però bueno, anirem fent, anirem aprenent. Molt bé. I ja està. I ja està. Fins aquí, no? Aplaudim-nos. Ha passat siau! Potser hi ha algú que ho entén. A passet, Ha passat. apadeu-s'hi. Uf! Adeu.